Els Pastorets de Berga, que proposa la farsa, tornen el dia 1 de gener. Serà, com sempre, el primer acte cultural a Berga amb l'inici del nou any. Les dues representacions fetes fins ara posen de manifest l'interès que desperten aquestes posades en escena centenàries. El dia de Nadal van anar al teatre unes 600 persones, un rècord de gent en una representació que estava suggerida amb música en directe. El reclam va ser molt positiu i el resultat també. Tant dalt de l'escenari com en l'aspecte musical, on el músic berguedà Lluís Gual va deixar la seva empremta dirigint una orquestra d'uns 17 músics, que oferien els temes de sempre dels Pastorets de Berga sota els arranjaments de Sergi Cuenca. El dia de Sant Esteve, les entrades venudes van ser unes 400, també una bona xifra, tot i que ja no es comptava amb la música en directe. La gent volia veure alguns dels canvis proposats pel director de l'obra, Marc Marginet, i que afecten els papers relacionats amb homes tradicionalment. Ara els interpreten dones en un pas més per l'eliminació del gènere a l'hora d'escollir el repartiment. Encara queden 3 dies per poder veure els Pastorets, el dia 1, 6 i el 8 de gener. En tots els casos, per encarregar entrades s'ha d'anar al web elspastoretsdeberga.cat. Totes les 3 últimes representacions són a 2:15 de la tarda i, com sempre, el Garrofa i el Pallanga prometen fer passar una estona divertida.